Primer punt de la moció. La universitat ha de ser un espai per a la reflexió, el diàleg, de respecte i tolerància envers totes les idees, un espai de creació i pensament on la paraula ha de ser la protagonista. Qui podria estar en contra d'aquesta frase? Doncs aquesta gent. Aquells que, encaputxats, sense cap legitimitat democràtica, decideixen impedir per la força física que estudiants i professors exerceixin el seu dret a l'educació. Que una administració pública, de fet, com a tal, una administració no té llibertat d'expressió. Doncs aquesta és una atribució que només tenen els ciutadans i que, de fet, fent això, expressant aquesta posició monolítica de les universitats, s'atempta contra el dret individual, l'article 16 de la Constitució espanyola, pel que fa a llibertat ideològica, que cada membre de la comunitat universitària té de forma individual. Cal recordar que fins i tot el ministre Duque s'hi va posicionar en favor d'aquesta carta, tot i que, desafortunadament, posteriorment no desenvolupés cap acció des del seu ministeri. D'igual forma que no va actuar per a fer valer el dret d'aquells estudiants que volien lliurement anar a classe, aquells estudiants que van veure com els encaputxats els intentaven conculcar els seus drets. El problema, reitero, és que va haver-hi nombrosos estudiants que van voler exercir el seu dret a l'educació i no van poder. I aquí voldria mostrar el meu agraïment, el del nostre grup parlamentari, a associacions com s'ha acabat, que es van organitzar per a poder exercir el dret de molts estudiants d'anar a classe, en contra del que uns pocs membres de certes associacions, com el CPC, van intentar impedir per la força física. D'igual forma, no estem d'acord en que hi hagi un sistema d'avaluació que sigui privilegiat per a aquells que van decidir sumar-se a les manifestacions, perquè això el que estableix és que tindran privilegis acadèmics aquells que tinguin una ideologia en concreta. I, de fet, el mateix rector de la Universitat Pompeu Fabra, que en un primer moment, per decisió del claustre, no havia acceptat aquests privilegis, va haver d'acabar claudicant davant dels que van ocupar un 1% màxim de la comunitat universitària, que va ocupar la Universitat Pompeu Fabra i va acabar cedint aquest xantatge. Això, diputats, és el que el nostre grup parlamentari no pot tolerar de cap de les maneres i és per això que continuarem en la lluita per la llibertat i pels drets de tots. Moltes gràcies, president. Gràcies, diputat. En nom ara del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent és el torn del diputat senyor Vidal Aragonés. I mirin, nosaltres voldrem explicar-lo en termes concrets. No valorem la intenció del PSC, valorem les paraules de la present moció. Es diu, en dos dels punts, en un concret, en el 4, com s'ha de fer compatible la mobilització i la manifestació amb l'activitat ordinària acadèmica. Doncs mirin, això no és possible i li posem l'exemple. Si hi ha estudiants que decideixen fer vaga no assistir a classe, si continues l'activitat acadèmica després del Pla Bolonya, els estàs penalitzant. I per tant, a nosaltres no ens trobaran votant a favor d'aquesta suposada ponderació de drets que en la pràctica el que té com a efecte és anar a penalitzar un determinat grup d'estudiants. I ja els avancem que hi haurà professors i professores que si algun dia a les universitats públiques catalanes això es du a terme, farem una activitat clara d'objecció de consciència per donar suport absolut a la dissidència i a aquells estudiants, aquelles estudiants que decideixen mobilitzar-se. Diputat, gràcies. Y entendemos que la universidad es y ha de ser un espacio para divulgar el conocimiento, pero no solo eso, ha de ser también un espacio donde la libertad, el respeto, la pluralidad y la reflexión rijan como leitmotiv de lo que ha de ser la universidad. Y creemos que esto se ha puesto en cuestión en las últimas semanas por culpa de un grupo de jóvenes independentistas fanatizados. Y esto es así, esto se ha producido y se ha producido alimentado en parte por el Gobierno de la Generalitat de Cataluña. Y lo que es más sorprendente, con la complicidad de los rectores. ¿Cómo puede ser que en Cataluña, en la Cataluña del siglo XXI, los rectores se hayan puesto del lado de los huelguistas que impedían que jóvenes como los de Sacabat pudieran ejercer su derecho a la educación? Es una vergüenza. Es una vergüenza que el Gobierno de la Generalitat de Cataluña no garantice el derecho a la educación de estos jóvenes. La universidad no puede ser el epicentro de la intolerancia y el fanatismo. En la universidad no pueden reproducirse esos bochornosos episodios que hemos vivido todos.
que avergüenzan a la inmensa mayoría de catalanes, piensen lo que piensen, sean separatistas o no separatistas. La universidad está, insisto, para divulgar conocimiento, no para que un grupo de huelguistas se tome la justicia por su mano. Esos episodios no se pueden volver a reproducir y el Gobierno ha de tomar cartas en el asunto para evitar y garantizar que el derecho a la educación se pueda ejercer en Cataluña con libertad. El que quiera hacer huelga, que la haga, pero que respete, porque ningún derecho puede prevalecer sobre otro. Ahí está el límite, que todo el mundo pueda ejercer su derecho. Evidentemente, los estudiantes que quieran ejercer el derecho a la educación, que lo hagan. Necesitamos, queremos, aspiramos, es que imaginen lo que digo, aspiramos a tener una universidad catalana libre de intolerancia, y si me lo permiten también, con mayores recursos económicos y evidentemente también con una reducción de tasas, que por cierto se aprobaron hace 2 años en esta Cámara y aún el Gobierno no ha cumplido con esa moción que se aprobó en esta Cámara, con el apoyo de todos los partidos políticos, excepto de los grupos que dan apoyo al Gobierno. Por tanto, cumplan con los estudiantes, cumplan con el profesorado y, sobre todo, cumplan con un mandato democrático que es tener una universidad libre de intolerantes y de fanáticos. Muchas gracias.